Avui és el Dia Europeu contra el càncer oral, un càncer que afecta sobretot els homes a partir dels 50 anys i que suposa entre el 3 i el 5% de tots els càncers diagnosticats. La seva detecció precoç és important per tal de millorar-ne el pronòstic. En volem parlar amb Toni Gómez, que és el vicepresident del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, el COEC. Senyor Gómez, molt bon dia. Hola, bon dia. Es tracta d'un càncer poc conegut? Poc conegut perquè, malauradament, tenim altres tipus de càncers que afecten més a la població, però no per aquest fet s'hauria de menystenir, perquè precisament la prevenció, com en tota la resta de càncers, en aquest cas és molt i molt important. Per això avui, dia europeu contra la lluita contra el càncer oral, estem encantats que ens dongueu veu per poder llançar aquest missatge de conscienciació. El fet que no estiguem massa familiaritzats o conscienciats sobre la possibilitat de patir aquest càncer dificulta en un estadi inicial que el detectem o que com a mínim sospitem que hi pot haver algun problema i ens acostem fins al metge perquè confirmi aquest diagnòstic? Sobretot, el que és molt trist és que actualment tenim unes circumstàncies que es donen, que és la tempesta perfecta. És a dir, hem de pensar que la meitat de la població no va regularment al dentista, amb la qual cosa, si ningú pot veure aquest tipus de pacient, la meitat de la població està desprotegida, perquè ningú pot fer un diagnòstic precoç. És a dir, és molt important que la població entengui que, com a mínim, un cop l'any s'ha de visitar el dentista, no només per detectar el càncer oral, que avui ens ocupa, sinó per fer prevenció de la resta de patologies que afecten a la boca. Com podem ajudar a les persones a fer aquest primer diagnòstic pendent de confirmació, evidentment, per un facultatiu, però què és el que ha d'aixecar sospites, més enllà d'aquesta revisió anual, quan notem què? Sobretot, hi ha un factor important que és fer una autoexploració i cada persona es pot autoexplorar, anar a buscar coses com, per exemple, un bony, és a dir, un augment del tamany d'alguna de la zona de la boca de manera sobtada, o bé, per exemple, veure taques que abans no hi eren, a la galta, a la llengua, al terra de la llengua, a les genives, o veure, per exemple, zones inflamades que abans no hi eren, o tenir dolor, o tenir sagnat, o tenir sensació de formigueig, que també és un signe i un símptoma que ens pot fer veure que tenim alguna lesió cancerosa, o, per exemple, una cosa molt important, aftes o ferides que no curen en més de 15 dies. Això ens hauria de fer preocupar i anar ràpidament a que ens vegi el dentista. Però insisteixo, quan es donen aquest tipus de signes i símptomes, moltes vegades ja és massa tard. El 85% dels càncers orals es diagnostiquen de manera tardana. És a dir, que quan el pacient ja ha estat diagnosticat, el pronòstic és bastant dolent. Se'n saben les causes d'aquest càncer oral? Sí, sobretot n'hi ha una. El factor principal és el consum de tabac. Hem de pensar que el tabac està present com a factor causal amb el 90% dels càncers diagnosticats i tenint en compte que 1,5 milions de la població catalana és fumadora habitual, això ens fa esgarrifar, perquè al final tenim xifres de morts a Catalunya que són més altes que, per exemple, els accidents de trànsit. Aproximadament a l'any es diagnostiquen 1 miler de casos de càncer oral, que, com deia, es fa la gran majoria de manera tardana, i això implica que un pacient de cada 4 morirà per aquesta causa. Doctor Toni Gómez, vicepresident del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, gràcies per haver-nos atès avui coincidint amb aquest Dia Europeu contra el càncer oral per sensibilitzar la població. Molt bon dia. Moltes gràcies a vostès, bon dia.